Bon dia, temps inestable a les illes. Ja ha començat a ploure, ho feia mitjan de matí a Eivissa i a Formentera. A poc aquesta precipitació que ha anat arribant a Mallorca i també a punts de Menorca. No plou per tot, però aquí on plou sí que ho fa en ganes, sobretot ho feia en ganes fa entre dues o tres horetes que fins i tot queden tempestes. Anem a contar el que ha passat i també el que passarà, perquè la situació és realment inestable, amb precipitacions que poden ser fortes. Però començant, com sempre, amb fotografies. Imatge en aquest cas d'ahir que vespre, de la posta de sol des de Porto Cristo. Sortir de sol d'avui de matí des del municipi de Pollença amb aquest cel ben encès, i és que de fet avui han rebut moltes fotografies d'aquest canvi de l'estat del cel, d'aquests indicis ja de canvi de temps amb aquesta sortida de sol ben vermellosa que ja pronosticava aquest temps inestable que tenim en aquests moments. Pràcticament tots els racons de les illes el cel estava ben encès, ben vermellós, en temperatures mínimes avui entre els 14 i 17 graus. Pràcticament hi ha bandes que al llarg del dia no ha pujat el termòmetre, i és que en aquest moment també tenim entre 17 i 18 graus. A poc s'imposarà aquest vent de component nord. Començava a ploure per les Pitiuses, Formenteres. De moment tenim poques dades de precipitació, només 4 litres per metre quadrat, i en canvi sí que ha plogut més, sobretot a punts de Mallorca, especialment a la Serra de Tramuntana. També hi havia bones plogudes a mitjan de matí cap al llevant de Mallorca. De moment, dels torrents de la Serra de Tramuntana, que corren poc, però segurament la imatge serà diferent en vista demà cap vespre i també dilluns. Imatge de les 12, la 1 del migdia a Sant Ferrer, com quedava el cel, aquesta negror, aquestes tempestes que arribaven, i també tenim constància d'aquesta mànega marina que hi havia a Calapí. Bé, i anem a veure com està ara mateix el cel. Anirem a dos punts de contacte. Primer de tot, anem fins a Llucmajor. Ara pareix que ha fet una miqueta de pausa pel que fa a la puja de 7 graus, bastant humitat i cel ben encapotat. En el cas de les Pitiuses ja comença a bufar el vent de component nord, ja ha començat a passar el front, això es tradueix en tramuntana, de moment encara fuixa, s'anirà reforçant, i també en aquest moment s'entorn dels 17 graus. No plou a la Savina, però ja veus que el cel encara està ben gris. Anem a repassar ja més qüestions, imatges del satèl·lit Meteosat, el dematí de fred, ja aquest cel encapotat, com veiem a la sortida, en aquelles fotografies, la sortida sol encara en núvols alts i també mitjans, però sí que ja a mitjan de matí aquests núvols eren ben espessors i, de fet, encara estan situats damunt les illes. Anem a comprovar de quina manera ha plogut amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia precipitacions que començaven pel sud de les illes, sobretot a Eivissa i a Formentera, era aquí on plovia primer. També aquestes ruixades a mitjan de matí cap al llevant de Mallorca i tota aquesta precipitació a poc que anava pujant de latitud, en aquest cas cap a Eivissa s'aturaven les precipitacions, eren més generals a Mallorca i també a Menorca, i ara tenim aquest forat situat a bona part de l'interior de Mallorca, però aquí on ha plogut més ha estat a la Serra de Tramuntana. Precipitacions ja que són destacables i que de fet és allà on s'espera que plogui més aquest dia d'avui i també demà. De moment ja arriben pràcticament als 60 litres per metre quadrat a Valldemossa, 43 també a Estellent, 32 a Esportles, 29 a Sant Massip, 20 per exemple a Mariola de Salut, 17 en el cas de Manacor. A la resta d'illes no plovia tant, però també unes bones plogudes, en aquest cas cap a Eivissa, sobretot entre 20 i 30 litres per metre quadrat, aquí on ha fet més. A Menorca, de moment poqueta cosa, 3 litres a Cala Morell o 4 en el Camp Marí a Formentera. La previsió ens indica avui, ens passa aquest front, demà es forma una baixa que estarà situada ben damunt de les illes, una baixa que pareix que és ben activa, i en vista a dilluns a migdia ja estarà situada cap al sud de França. A partir de dilluns a migdia ja s'acabaran aquestes precipitacions que poden ser intenses. De moment, però, avui cap vespre encara parlarem d'aquesta possibilitat de ruixades fortes a qualsevol punt de l'arxipèlag, amb el vent que s'anirà reforçant amb de component nord al llarg del cap vespre, i això farà que ja comenci a baixar la temperatura fins a les 6. Estem amb avís a taronja, a les Pitiuses també. A Mallorca s'allarga fins a les 9 en el cas de
Menorca. Demà tornarem a parlar d'aquest temps inestable i és que, de fet, les plogues poden ser novament abundants. De fet, demà, de les 12 de la nit fins a les 6 del capvespre, demà tornem a estar amb la vista taronja amb aquestes precipitacions que novament podrien acumular 40 litres per metre quadrat en una hora o 80 l'acumulació en 12 hores. Atenció demà també a les calabruixades, el vent que serà fort i la baixada de temperatura anirà baixant de cada vegada més el termòmetre. Demà capvespre segurament no passarem dels 12 a 13 graus. Un dia que també estarà marcat per la baixada de la temperatura en picat, quan farà més caloreta, podríem dir, seria el dematí de preu, però després anirà baixant el termòmetre i demà capvespre en torn dels 10 a 11 graus. Atenció especialment a la Serra de Tramuntana, és aquí on pensam que pot ploure més, entre avui i també demà es podrien acumular més de 150 litres per metre quadrat, és aquí on pot ploure més. En diferència, pensam, tot i que aquestes plogudes poden afectar qualsevol indret de l'illa i també acompanyades de calabruix. I en el cas d'Eivissa i també a Formentera, també s'esperen plogudes, aquí el vent també serà de tramuntana i amb termòmetres demà cap vespre realment baixos. Situació marítima encatxalada per aquesta entrada de tramuntana, forta demà, ones de 2 metres i mig, 3 metres d'altura, pràcticament arreu de les illes, demà no és dia d'anar a la mà, i encara continuaria aquest temps inestable fins dilluns a migdia, les plogudes que podrien ser generalitzades, és el dia que pot fer més fred, fins i tot podríem veure una mica de neu, els cims més alts de la Serra de Tramuntana, a la resta serien plogudes que a partir del migdia anirien a la baixa, vent ja seria ponentat, però encara seria fort. Després, dimarts, una millora transitòria pel que fa a l'estat del cel. Ja no plouria tant, la temperatura pujaria una miqueta, això sí, encara llevaig fort. I dimecres, noves plogudes entre dimecres i dijous, especialment concentrades cap a la meitat sud de les illes. Res més, precaució i, sobretot, sentit com que vagi bé. Adéu.